Anàlisi la nostra advocada de futur legal, Cristina Borrallo. Com estàs? Bon dia. Molt bon dia, molt bé. Bueno, què passa amb aquesta situació en concret? Ara un parent directe, dels quals som hereus, mos deixa un caramel enverinat. Un caramel enverinat. Hi ha un deute. Què passa? Clar, la primera idea que hem de tenir clara, perquè a vegades la gent no ho té massa clar per lo que veiem, és que un quan hereda tot. Heredes lo bo, heredes lo dolent, heredes els actius, els passius, és a dir, els béns i els deutes. Per tant, primeres, abans d'acceptar una herència, la primera idea que podem donar és que, a no ser que tinguis molt bones relacions amb la persona i tinguis claríssim i hagis vist el seu testament de lo que té i de lo que no té, és que revisis bé la seva situació prèviament abans d'acceptar una herència. Com se fa això? Clar, amb el certificat de darreres voluntats o amb el certificat de defunció nosaltres podem intentar averiguar quina era la situació patrimonial, la situació d'endeutament de la persona abans d'acceptar, de rebutjar o d'acceptar a benefici d'inventari una herència. Què significa benefici d'inventari? Sí, a benefici d'inventari seria una acceptació només amb els béns, és a dir, que l'endeutament de la persona morta només se farà càrrec amb els béns d'aquella persona, no amb els teus personals. No hi haurà una confusió. És a dir, que amb els béns que tingui la persona cobrirà l'endeutament que tu hagis heredat, que hagis acceptat. És una fórmula per tal de mitigar, per tal de limitar la teva responsabilitat com a hereu. Llavors, en aquells casos que no tinguem gens clar quina és la situació de la persona, podria ser una fórmula per tal d'evitar trobar-nos en una situació molt desagradable. O si no, si sabem o tenim la certesa de que la persona tenia un endeutament molt gran, doncs una altra via, una altra fórmula directament seria fer-la rebutjar l'herència, que és a dir, dir-li al notari no vull aquest caramel enverinat perquè al final tenia més deutes que béns, no? Llavors, però, el primer importantíssim, fer aquesta averiguació que la podem fer, que està al nostre abast, que amb el certificat de defunció podem fer averiguacions tipus anar al Banc d'Espanya i mirar la CIRBE, l'endeutament que tenia la persona, mirar en el registre d'assegurances, si tenia qualque assegurança de vida que pugui cobrir aquests préstecs. Fer aquesta averiguació prèvia abans de prendre una decisió. Assessorar-se bé. Assessorar-se bé. Sí, és un tràmit que te pot estalviar molt mals de caps, perquè a vegades hem trobat casos de gent que ha acceptat directament, ha acceptat l'herència i després s'ha trobat amb el problema de quan ha descobert, ha anat després en els bancs i els bancs li informen, doncs aquesta persona tenia un préstec personal, tenia una targeta de crèdit, tenia... I clar, tot allò, si tu has acceptat pura i simplement, que és l'acceptació bàsica, diguéssim, d'una herència, ho acceptes i ho pagaràs en el teu patrimoni. Per tant, molta cura a prendre una decisió sense tenir tota la informació. Es poden acumular els interessos per no pagar o mentre tu el que t'atorba s'han de descobrir aquesta herència enverinada, aquest préstec enverinat, en aquest cas, m'imagino que això, corri, se poden acumular, no? Sí, aquesta és una problemàtica que nosaltres hem detectat i és una problemàtica que sol donar peu a moltes reclamacions, inclús a reclamacions davant del Banc d'Espanya, que és que quan heredam, a vegades heredam, clar, un préstec personal, com heu comentat, però inclús també hipotecari. Clar, fins que se fan tots els tràmits perquè hem detectat que hi ha una assegurança de vida que cobrirà aquest préstec, és a dir, que el amortitzarà, el cancel·larà, fins que se fa, s'inici d'aquest tràmit, fins que se cancel·la efectivament, a vegades passen una sèrie de mesos, perquè desgraciadament els bancs no són massa ràpids a l'hora de fer la testamenteria com toca. I aquí veiem que aquests mesos se van acumulant aquests interessos d'aquestes quotes. En teoria això no hauria de ser així, perquè si se fa d'una manera àgil i ràpida no hauríem de per què assumir interessos a la persona que ha acceptat, perquè al final hi ha una assegurança que cobrirà. Llavors, això que comentes és una pràctica que sol donar-se i que sol donar molt de focus de reclamacions. En quin casos convé fer un préstec personal i en quin casos no és una bona opció? Perquè si ja tens una edat i de fet no sé si el te donen un préstec personal a determinades edats, una hipoteca sé que no, però qui no convé que faci un préstec personal per no deixar aquests caramels, aquests regals enverinats en els seus hereus? Clar, el tema de l'endeutament, els bancs analitzen la solvència de la persona i, entre altres qüestions, amb la informació que tenen patrimonial de la persona, hi ha un factor que és determinant, que és l'edat. Una persona gran, una persona major, segurament ja no tindrà un accés a un préstec hipotecari, segurament, i després respecte a tipus de préstecs personals o targetes, molta cura en les targetes revolving, que n'hem parlat també molt,
molta cura amb això, perquè els bancs a vegades doncs, sí que donen aquest préstec a persones que ja són grans. Clar, els hereus tal vegada desconeixen que la persona doncs, ha adquirit aquest préstec personal perquè no els hi ha dit en els seus fills o a qui siguin els seus hereus. Per tant, molta cura amb aquest tema, els hipotecaris com que els tenim més controlats, però els préstecs personals hem detectat que hi ha una pràctica habitual que sol donar problemes. El banc ha atorgat aquest préstec personal i la persona que hereda, que no ho sabia, se troba amb això. I se troba que si no hi ha una assegurança vinculada en aquest préstec personal de vida per tal de pagar-lo, d'amortitzar-lo en cas de mort, doncs se troba que s'haurà de menjar, no? Amb l'expressió tal qual, s'haurà de menjar aquest préstec personal. Val? Per tant, incidim en aquest tipus d'endeutament perquè és que a la pràctica ens està arribant molts més de casos aquest i les targetes revolving, les targetes de crèdit. Per tant, si un rep una herència d'un pis i un deute de 50.000 euros, se suposa que en la venda d'aquest pis pots amortitzar sense assegurança, aquests 50.000 euros. Aquest impàs fins que vens el pis, o mal vens, perquè necessites mal vendre aviat, te continuen cobrant els rebuts del crèdit. No? Efectivament, quan acceptam pura i simplement una herència ho acceptam en tot, per tant, acceptam el pis i acceptam el préstec que està associat en el pis o no, però l'acceptam. Si l'acceptam en benefici inventari tindrem la limitació de lo que és la propietat, però a efectes de lo que és pagament de quotes, si no hi ha una assegurança de vida vinculada en aquest préstec, la persona haurà de pagar el préstec igual que el titular que ha mort. I és senzill renunciar a una herència directa, per exemple, uns fills, que son pare o sa mare els deixa un bollit que dius, mare de Déu. Sí. Se pot, de la mateixa manera que és molt difícil desheretar, és fàcil renunciar a una herència? És molt més fàcil renunciar a una herència que desheredar un fill, perquè desheredar un fill hi ha una sèrie de drets que per llei tenim, que són les legítimes. De fet, desheredar un fill és un procediment molt complicat a Espanya i a Balears en concret. Rebutjar una herència, en canvi, és relativament senzill, perquè en el moment que el notari te crida, si hi ha un testament i te criden perquè ets hereu, per això dèiem, averigua primerament, tens informació suficient abans de prendre una decisió. Ves en el banc, demana saldos, en el certificat de darreres voluntats. Tu pots demanar saldos de comptes, situació bancària, anar a la CIRBE del Banco d'Espanya que te tregui tot el llistat d'endeutament que té la persona, si té assegurances o no. I si realment te trobes aquest bollit que has comentat, aquest endeutament, rebutja herència perquè no te compensa. Una altra cosa que ja sento dir sovint. No vull res, jo no vull res, que s'aquell el meu germà, no vull res. Això és factible o tot que se legitima sí o sí? No, se pot fer una renúncia a la legítima, és a dir, és un tràmit que se pot fer sense relativament complexitat, que és renunciar a la legítima i al final se repartirà d'una altra manera. Després, en dret balear tenim una sèrie d'especificacions a la norma, diguéssim, general, no? Que també podria donar-se la perfecció de la legítima, una sèrie de drets que tenim que són particulars. Per tant, la persona que se trobi en una situació que digui no té coneixement o prou coneixement de la situació de la persona que ha mort, perquè no tenia bona relació, perquè no tenia cap relació, que faci aquesta averiguació, que no li dura massa temps, però que li donarà molta informació i li pot estalviar un mal de cap immens, perquè una vegada tu ja has acceptat, davant d'un notari has acceptat una herència, fas amb tot. Per tant, i podries haver d'assumir tot l'endeutament de la persona morta. Per tant, molta cura, fer aquestes gestions, posar-te en mans de professionals si no ho pot fer, que per això estem, i donar-los un cop de mà i que analitzin la situació en general de la persona morta. Recomanaries, per exemple, si vas a fer un préstec, també assegurar-lo, ja de per si, i així evites. Imagina't que és a llarg termini, no? Que no és una quantitat petita, que aquesta persona té una determinada edat, ser planificadors en aquest sentit, ser organitzats en aquest sentit, i així no deixar els teus fills, els teus hereus amb aquest paquet, amb aquest regal, com deia en Jaume Verinat. Exacte, pot ser una bona manera, que sempre intentem donar píldores aquí d'un poquet de cultura, d'educació financera, que
que miris, perquè al final la persona, doncs, per tal d'estalviar-se la pòlissa d'assegurança de vida associada tal, no ho subscriu, no ho contracta, però en aquest cas, si tu ja tens una determinada edat i per circumstàncies de la vida has d'adquirir un préstec personal, que miris de tenir una assegurança de vida, no té per què ser amb el mateix banc, alerta, perquè les assegurances associades en els préstecs que donen normalment les entitats financeres són primes molt elevades o molt més elevades de la que trobaries en un mercat, amb un mediador, amb una assegurança independent, però analitzar el cost que pot tenir aquest préstec, aquesta assegurança damunt d'aquest préstec, perquè te pot estalviar mal de caps a la persona que vendrà darrere, no? Perquè al final... A més, és que me sembla que segur que vosaltres heu vist casos molt dramàtics. Imagina't, no?, en tota la il·lusió del món, una herència en aquest cas que dius, una il·lusió no, depenent de les circumstàncies, perquè és un suport econòmic per moltes persones que ho estan passant molt malament i de sobte descobrir que hi ha tot això al darrere, igual un préstec, sorpresa, te trobes amb això, no? Sí, i són situacions que de cada vegada detectam que s'estan donant més a la pràctica, perquè les famílies, desgraciadament, ho estan passant malament per la inflació que tenim, per l'elevada cost de lo que és l'habitatge i altres qüestions, i viuen una mica al dia o s'han de sobreendeutar per tal d'arribar a final de mes, persones de totes les edats, i què passa? Doncs que els fills o les persones que venen darrere doncs se troben en una situació a vegades que no esperaven, no? Perquè pensaven que son pare o sa mare vivia en una altra situació i aquests casos, sincerament, ens estan arribant moltíssim darrerament i estem preocupats per això. Volíem donar avui aquesta informació de dir, si no tens tota la informació i si no tens clar, abans d'acceptar una herència, recava tota la informació possible per prendre una decisió com toca i estalviar-te mal de caps en el futur. Molt agraïts a Cristina Borrallo de Futuro Legal, perquè sempre ens assessora, sempre tenim l'assessor aquí a casa i de pas el podem compartir amb vosaltres, oients i espectadors, per tal d'evitar un ensurt d'aquestes característiques, com és un préstec amb sorpresa, en aquest cas. Cristina Borrallo, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Són les 10:38, hem de fer una pausa per publicitat. Continuem tot d'una.